Punt número 4, expedient 5.300-2011-02. Aprovació Pla Territorial Municipal d'Emergències. De la Comissió Formativa, els diferents regidors que formen part de la comissió van tenir coneixement per part del redactor d'aquest Pla d'Emergències, Pla Territorial d'Emergències, que per part de la Conselleria se'ns havia demanat que redactaren per a poder tindre un protocol a seguir davant qualsevol tipus d'emergència que poguera plantejar-se al municipi. Dir que aquest és un pla molt genèric i que els grups polítics es van comprometre en la comissió formativa d'anar més enllà i no només centrar-se en aquest genèric, sinó encarregar també la redacció d'alguns més en concret, com són des de possibles d'aigua o qualsevol tipus de problema d'incendis, etc. Per tant, la meva proposta seria aprovar aquest pla, però com a segon punt, que anar més lluny i aprovar aquests plans d'emergències, en concret, d'aquests tipus de necessitats. Alguna intervenció? Nosaltres anem a donar-hi recolzament. A més, agraïm públicament a la gent que va explicar-nos a la comissió informativa el pla i això reiterar el fet que ens podem treballar en els riscos que sabem que han d'anar per assolir més assumint, com pugui ser d'inundacions o inclús el d'incendi forestal. Nosaltres anem a donar-hi. Sí, en primer lloc, també des del bloc volem agrair l'esforç de la realitzada per el senyor Crisanto, per la capacitat de realitzar totes les dades que porta l'expedient. I ens sembla perfecte que ara disposa d'un pla d'emergències, però, com ja vam parlar en la comissió de dilluns, aquest pla molt genèric, parla d'emergències de tot tipus i el que sí que hem de comprometre tots és en treballar per plans específics, sobretot si més afecten ara, a part que la Conselleria Econòmica, per exemple, el tema de les pluges i les trompes d'aigua que de vez en quan ens afecten. Bé, jo crec que aquest pla d'emergència ha d'anar acompanyat a més d'informació als ciutadans. No podem tindre un pla d'emergències a un calaix tancat i quan vinga l'assumpte, a veure el regidor de torn i tal, doncs sí, farà les seves gestions respecte d'aquest pla, però a la gent li donaran informació en cas d'incendi què pot fer, què no pot fer, en cas de pluges torrencials igualment, en cas que el riu de l'Alberca es torni a desbordar el tema de que no passi, què s'ha de fer, què no s'ha de fer, on es pot aparcar, on es pot aparcar, etc. I per últim afegir que aquests documents no voldrien utilitzar-los mai, com espero que ningú tot pensa el mateix, que està molt bé tindre'ls, però que no falta tindre'ls. I sobretot la prevenció, el tema de la prevenció. L'altre dia vaig sentir així per damunt que s'havia demanat a la Confederació que fes el favor d'arreglar el barranc i tal. Jo crec que ja s'ha de demanar, tenia que exigir-li que quan a aquestes èpoques, que en poc de temps començaran les pluges i tal, que tinga el barranc i el riu net i compromís per part de l'Ajuntament també que tots els imbornals, tot el que afecte a la faena de l'Ajuntament estiga feta en aquestes èpoques. Entonces, bé, nosaltres donarem suport a aquest pla, però amb el compromís de que es solventen tot el que hem comentat.